Benvingudes, benvinguts. Com esteu? Si sou seguidors del Nàstic, seguidores del Nàstic, suposo que no molt bé, no? Que malament, no? O sigui, jo no entenc de futbol, però bueno, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona ho seguim i clar, me voy enterando. I molt malament, no? Però què ha passat? Perquè clar, jo sé que la temporada van començar pa tope, o sigui, superbé de números, en potència, no? Que semblava que aquest era l'any, no? Esperançador, no? Que hi hagi un canvi, no? De pujar de categoria a la ciutat, no? Collons! Si el que li està passant al Nàstic és el que li ha passat al govern de Ricomà. Però, bueno, que no passa res, no passa res, que queda mandat, vull dir, lliga, queda lliga. Hombre, que podem remuntar, clar que sí. Ànims! Avui estic pensativa. Per què m'he pensat o no compartir una cosa que m'ha passat l'altre dia, però us ho compartiré. No hay secretos entre nosotros. L'altre dia vaig a un sopar amb uns companys i companyes de feina. I bueno, vam acabar de sopar i vam fer una copa, vull dir, no vam fer molt tard, crec que era la una o ni la una, no? I bueno, jo li vaig comentar, li vaig demanar a un company si em podia acompanyar a casa o almenys un tram, no? Bueno, en realitat no acaba de tenir por, no? Però sempre tens una mica aquesta inseguretat. I ell, òbviament, superamable, em va dir que sí, va accedir, no? I genial, el que passa és que em va fer uns quants comentaris que em van fer reflexionar, no? Em va dir, bueno, tranquil·la, perquè no és tan tard. No és tan tard i no vas beguda, ni res, no? I bueno, ho va voler dir d'unes altres paraules, però al cap i a la fi també em va dir que tampoc anava provocativa, ni ensenyant res. I vaig estar pensant, i que trist, no? Que trist que pensem així. Però crec que vosaltres, els homes, hauríeu de sentir més tristesa. Perquè al cap i a la fi, vosaltres, les dones, us tenim por a vosaltres. No perquè aneu borratxos, drogats, perquè aneu amb amics, perquè sigueu la nostra parella, exparella, un ligue. Us tenim por pel simple fet que sou homes. És fort, no? Igual de fort que ens maltractin, ens violin o ens matin pel simple fet de ser dones. És fort. Aquest 25 de novembre és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, per l'eliminació de la violència de gènere. És fort també que hi hagi un dia per això, no? I crec que és una realitat que a vegades no en som de tot conscients, ni els homes ni les dones, no? I hi ha vegades que crec que queda com molt normalitzat, ens hem acostumat o com molt diluït a sentir estadístiques o xifres que van augmentant de dones assassinades. És per això que jo he volgut saber qui eren aquestes dones i si us sembla bé, us llegiré els seus noms i edats de les dones assassinades en aquest 2021 per violència de gènere. Bueno, sabeu que he de portar les ulleres perquè si no... Flora, 82 anys. Conchi, 56 anys. Maria, 52 anys. Mari Carmen, 48 anys. Mari Cruz i la seva filla Isabel, de 10 anys. Jordina, 34 anys. Paula, 36 anys. Joana, 42 anys. Pilar, una dona cremada viva als 50 anys a Tarragona a mans de la seva parella. Una dona de 66 anys de Sagunto. Guarda, de 28 anys. Lucía, 42 anys, trobada morta a mans del seu marit pel seu fill de 13 anys. Betty, de 52 anys. Maria Teresa, 42 anys. Kàtia, 35 anys. Nicoleta, 41 anys. Aya, 48 anys. Immaculada,
43 anys. Rocío, 17 anys. Deixeu-me que per aquí he llegit les víctimes d'aquest any fins al mes de juny, només fins al mes de juny. En total, en aquest 2021, són 37 les dones assassinades per violència de gènere. I he decidit parar perquè entre els noms que he llegit estava el nom de ma mare. Per sort, només és una coincidència de nom. Aquest malestar que ara mateix sento i que potser vosaltres m'esteu sentint, escoltant-me, veient-me, d'aquí una estona es passarà. Ja no el tindreu. Però aquesta realitat seguirà i aquestes dones seguiran assassinades. Crec que quan es té un altaveu, per molt que només m'escolti, em miri una persona, s'ha d'aprofitar. I jo vull aprofitar per reivindicar, per, encara que sigui per una estona, activar de nou la nostra consciència de que aquesta xacra segueix molt present a la nostra societat. I que està en mans de totes i tots avançar perquè arribi el dia que no calgui un 25ena, que no hagi de llegir un llistat i que m'hagi de parar a la meitat dels noms de les dones assassinades per violència de gènere. I bé, jo també dins del meu mitjà, com és un mitjà de comunicació, no? Dir als meus companys i companyes que seguim insistint, seguim treballant, que no són mortes, són assassinades, que és molt important. I sobretot, si m'estàs escoltant, m'estàs veient i pateixes un context, una situació de violència masclista, de veritat, que no estàs sola, no estàs sola. Demana ajuda. I sobretot, i crec que el missatge més important, encara que sembli molt senzill, juntes som més fortes.